Vine al fòrum, troba el teu inversor. Em dic Daniel Sánchez, sóc soci de Nauta Capital. Nauta Capital és una entitat de capital risc especialitzada en invertir en projectes tecnològics i amb un enfoc molt especialitzat des del punt de vista sectorial. Invertim en tres verticals, que són els verticals de mobilitat, wireless, vertical d'internet i e-commerce, i el vertical que en diem d'Enterprise Software i Security, o sigui, software empresarial i seguretat informàtica. I en aquests moments estem gestionant 170 milions d'euros, o sigui que en aquests moments estem molt actius invertint. Nosaltres pensem que un negoci, un projecte tecnològic, si no és capaç de sortir fora des del punt de vista comercial i també des del punt de vista financer, és molt complicat que triomfi. I de fet, un dels actius que més hem treballat i que em sembla que més hem aconseguit tenir valor a Nauta és la xarxa de coinversors internacionals que tenim. Doncs nosaltres hem ajudat a que algunes de les companyies en les que nosaltres havíem invertit hagin invertit, algunes d'elles catalanes, no? Hagin invertit llavors alguns dels principals fons internacionals, no sé, per dir algun nom, no? Doncs Saite l'ha invertit Balderton, que és un dels principals, jo diria que avui per avui possiblement el principal fons tecnològic a Europa. O sigui que hem aconseguit que molts fons internacionals s'hagin interessat per projectes que han nascut a Catalunya, que els hagin recolzat i que hagin ajudat a la internacionalització i la consolidació del projecte. I això és importantíssim. El tenir socis de fora ajuda molt a que et puguis globalitzar. Jo crec que hi ha dues paraules clau que un projecte interessant han de tenir. Una és innovació i l'altra és execució. La innovació, doncs, evidentment, perquè un projecte realment tingui una capacitat de creixement forta, ha de tenir un punt d'innovació, de fer una cosa diferent a com s'ha fet fins ara, sigui la tecnologia en si mateixa, o per què no, sigui la manera d'aproximar-se al mercat, o sigui el model de negoci. Però ha de tenir alguna cosa que sigui diferent, que sigui diferencial respecte al que ja s'està fent, perquè si no és difícil que nosaltres poguéssim recolzar un projecte que fa una cosa que ja estan fent altres sense aportar-hi res de nou, no? Per tant, innovació és una paraula clau, l'altra és execució, perquè el que es demostra és que les grans idees i les estratègies més ben dissenyades, si no hi ha al darrere una capacitat d'execució molt potent, no funcionen. Per tant, perquè, de nou, no? Perquè les tecnologies interessants i les idees interessants s'acaben convertint en bons negocis, hi ha d'haver una capacitat d'execució fortíssima. El fòrum d'inversió per mi és fonamentalment un punt de trobada i per tant un lloc on es pot fer network. I per qualsevol projecte emprenedor i per qualsevol projecte innovador, doncs el poder fer aquest network és essencial. Per tant, en la mesura en què és un punt de trobada, em sembla que és importantíssim que els emprenedors aprofitin aquesta oportunitat, no? Per conèixer gent, per donar a conèixer el seu projecte, etc. I sobretot el fet de que a més a més es faci l'esforç de treure fons no només d'aquí i a l'entorn més immediat, sinó que també hi hagi fons internacionals que hi acudeixen i que per tant tingui aquesta component també internacional o global, em sembla que ho fa especialment interessant pels emprenedors d'aquí.